3! Són les alzinades més bones marines que us poguéssim una escala trobar. Estem predisposta a donar-te respostes, a deixar-te alguna cosa, a donar-te un cop de mà. Som dones d'empenta d'una edat estupenda que tenim un esperit aventurer. Seguim un sistema presidit pel lema: si pot fer el Sergi, jo també ho puc fer. Som les Sergines i potser tu també. Tu també. No, ¿qué dices? Estas cosas a mi edad ya no se hacen. ¿Y por qué no? Nenes, sabeu? Estava netejant la pols de la mirilla i sabeu qui he vist pujar? Aquí. Oi, aquells veïns nous. Ah, sí? Aquest noi que es diu, em sembla que es diu Sergi. Sergi? No es diu pas Sergi, es diu Serafín. No, es diu Sergi. Es diu Sergi perquè he sentit amb aquell altre que va amb la melena així. Sí, en el cabell rissat. Escolta, li estava tocant el cul mentre es pujava. Però què dius? Tocant el cul? Sí, Que són invertidors aquests o què? Jo em sembla que sí, que té una mica invertit aquest xaval, Que no, que tots estan a l'hospital. No, perquè l'altre dia hi havia una festa a casa seva i només sentia que dir polla per aquí, conyo per allà i tetes per aquí i totes unes coses. Mira, Verge Santa. Mira, jo... Orgies a l'escala no, No, aquest me sembla que se van a França. No. Se van a França, sí. I tu com ho saps, això? Perquè ho he escoltat. Mira, l'únic la mirilla també. No, per el balcó regant les plantes. No. Mira, l'únic que sap greu, a mi, és que no ens invitin, la veritat. Jo crec que ens haurien d'invitar a aquestes festes, perquè són veïnes, no. Clar. Home, però després la gent que diria de nosaltres també. I per què no? Que som unes invertides. Ai, verge, home, què dius? Mira, van venir a demanar sal, no? Doncs mira... Van venir a demanar sal? Van venir a demanar sal. Això, tu, Ni tampoc a mi, Perquè mira, són ben macos, Quin dels dos va venir? Són ben macos, guapos, Fa moltes festes a la seva casa. Si tot el rato van junts. Oh, sí, és veritat, no ens conviden mai, No. O doncs podríem baixar ara a la festa? Perquè jo he sentit també per la mirilla que hi havia una mica de festa. És que me sembla que és el cumple del senyor aquest, el Serafí, no, el Sergi. No, és que no és una festa, ara fan no sé què d'unes constel·lacions d'algú d'un univers. Unes constel·lacions, però si les constel·lacions verge meva. Me sembla que el seu nòvio és actor de teatre o alguna cosa així. És actor? Ui, mala gent, aquesta gent. Són uns pervertits, tots. Sí. Uns pervertits. Són de la faràndula, no? De la faràndula, sí. No ens agrada. Mala vida. I tant el dia té el seu nòvio tot el dia viatjant, i ell tot el dia és pobret, doncs el clar que... Ai, pobret, doncs per ja ni fer companyia. Home, clar. Tu li vas donar... Fem-li una idea, fem-li un pastís. Sí, de xocolata. Fem-li un pastís d'aquelles herbes que tenim, no? Us en recordeu? De les herbes de la rissa? Que són molt bones per la salut, Sí. Fan molt bona olor, més a més. Són molt aromàtiques, trobo, Com es deien aquestes herbes? Porros. Porros es deien? Porros, però no. Però Marieta. Els porros fan olor ceba, què Era dius, home? Posar-li ceba al pastís, home, posar-li porros, home. Si es pot fer la crema... No, que es deia Maria Lluïsa, no? O Matafaluga. Matafaluga, potser. Però és igual, d'aquelles ja sabem, aquelles que ens va donar l'altre veí, aquell que tenim abans. Sí. No, anem a fer el pastís, no, ja? Va, sí. Vinga, anem a fer el pastís. Espera. Digue'm. Ja s'ha acabat? Sí. Ja s'ha acabat tot això? Demà és que si hem d'anar a la festa hem de fer el pastís allà, si no s'acabarà. Però si no sempre que la festa és demà? Que no, dona, que és avui la festa, que tu no t'enteres mai. Vinga, anem a fer la festa. Som-hi.